Bona tarda, com estem? Benvinguts. Com va això? Com esteu a casa? Suposo que una mica preocupats, eh? perquè en els últims dies hem sentit i llegit que Grècia sortirà de l'euro, que a Espanya hi ha perill de corralito, la prima de risc no para de pujar, avui les accions de banca han caigut un 30%. Les autoritats diuen que no hem de patir per res, però a veure si tindran raó els maies que deien que el s'acabaria aquest any. Anem a veure com pot acabar tot plegat amb el Xavier Sala i Martín. Hola, Xavier, hola, Tian. Bona tarda. Ara parlarem de macroeconomia amb el Xavier, però com que segurament eh, traurem la conclusió que el panorama no és gaire esperançador, serà bo que a casa estalviem tant com puguem. Avui us volem explicar com podeu estalviar en el rebut de l'aigua. Com ho podeu fer a casa, consells senzills per estalviar aigua. I també us ensenyarem a llegir la factura de l'aigua, que és complicadíssima. Si mai us hi heu fixat, haureu vist que costa molt d'entendre. Doncs hem portat un especialista que ens ensenyarà què és cada un dels conceptes que apareixen a la factura. O sigui, que si en teniu una a prop, agafeu-la, perquè després la, la repassarem. Però va, ara comencem parlant de com està el món. Deiem que potser els maies tindran raó i el 2012 s'acaba el món. Esperem que no. No crec que ells ho haguéssim previst tants anys enrere, però sí que és veritat que la sensació general és que anem de mal en pitjor. I per explicar-ho, hem d'anar a Grècia, perquè moltes de les coses que ens passen venen de Grècia. Correcte. Sí? sí. A veure, deixem començar dient que no s'acabarà el món. No, eh? Les, no les crisis sempre s'acaben, són més profundes, menys profundes, durant més, durant menys, però sempre s'acaben i per tant, tothom tranquil que no, no s'enfonsarà el planeta. Eh, i en sortirem. Eh? La, la pregunta és quan i com, però ens mm -hmm. en sortirem. Si és per això portes Albert Esperança. Per això porto Albert Esperança. <laughs> Exacte. Nosaltres hem preparat aquí també una mica de, de casino. Eh? Després veureu per què, per què serveix, perquè ens se servirà per exemplificar una de les coses que estan passant actualment. Va, comencem per Grècia. Anem al, al Video Wall i, sí. i mirem a veure quin, com estan i quines sortides Anem a l'epicentre de sí. tot plegat, que és mm -hmm. Grècia. Averà, jo crec que és important començar, eh, a explicant quins són els problemes. Eh? Perquè aquí tothom està parlant de si s'ha de sortir de l'euro, si es faran corralitos, si no... Eh? Clar, hem d'entendre quins són els problemes i per què s'estan intentant adoptar certes solucions i del que s'està dient, si sortir de l'euro, no sortir de l'euro, etc. Si això soluciona i què soluciona. Eh? Però per poder entendre d'això, això, el primer que hem de fer és entendre quin és el problema. I de fet, Grècia té tres tipus de problemes eh? tres grups de problemes. Un és que el seu govern té un deute massa gros. Eh? Durant masses anys han tingut dèficit, és a dir, han anat demanant prestat, han anat demanant prestat, han anat demanant prestat, i arriba un moment que eh, no pots pagar tot el que has demanat prestat. Eh? Eh, el, el deute diguem, en, en relació a el que els grecs guanyen és tan gran que segurament no el podran pagar. El segon problema és que encara estan demanant prestat. Eh? No és ja que han estat demanant prestat durant molts anys, sinó que ara mateix encara estan demanant prestat. És a dir, tenen un dèficit. El govern ingressa molt menys del que gasta. Eh? De fet, el seu dèficit és molt més gran que el d'Espanya, que ja és gran, és del 10% del PIB. Eh? És a dir, que si el govern grec ingressa 100 euros, en gasta 110. Eh? Eh? I, per tant, ha de seguir demanant prestat els 10 de diferència. Uh, el tercer problema que té és que uh, no tenen competitivitat, no creixen, l'economia grega està estancada. I això, òbviament, agreuja els altres dos, perquè, uh, esclar, si tu tens un deute però poc més o menys vas guanyant calés, doncs el que t'ha prestat diners no es preocupa perquè sap que ho podràs tornar. Si tu te vas creixent, doncs eh, si els teus ciutadans eh, van creixent, és a dir, els seus ingressos van creixent, vol dir que van gastant, per tant van pagar IVA, eh, van, van pagar en IRPF, etc. i per tant això et permet recaudar més, Uh, i, per tant, et soluciona el problema del dèficit. També. És a dir que, malgrat que són tres problemes separats, uh, tots estan interrelacionats. Eh? Per això l'economia uh, és complicada. Eh? I, per tant, tenen tres, tres problemes. Uh, quin tipus de solucions s'haurien d'adoptar per cadascun d'aquests problemes? Uh -huh. Doncs bé, per solucionar el problema del deute, uh, si no el pots pagar, s'ha de fer el que s'anomena una reestructuració eh, una restructució, vol dir que el que t'està prestant els bancs eh, o els inversors privats, molts de nosaltres, eh, diguem, tenim, eh, diguem, hem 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 comprat eh, obligacions de la Generalitat o d'algun govern, eh? Doncs aquests doncs que li hem prestat, eh, per exemple 100, doncs eh, ens diuen eh, o, o ens posem d'acord amb els grecs, i, com que no pots pagar, no em tornis 100, torna-me 50. Mm. Això ho podem fer, posar-nos d'acord. Això, això, de fet, ja ho van fer. Eh? Fa uns mesos, recordeu que vam estar parlant aquí, mm. de que havia fet el que es deia una quita. I era una quita amistosa. És a dir, els bancs li van dir als grecs va, no em pagueu 100, pagueu-me només la meitat. I els grecs estaven d'acord. Uh, això també pot ser que en lloc de pagar, eh, quan tu tens un deute, tu has de retornar 100 amb uns interessos un dia determinat. Eh? Llavors la reestructuració pot voler dir que no torni 100, Pot voler dir que no tornaràs als interessos, és a dir que et pagaràs uns interessos més baixos o pots voler dir que no tornaràs el dia terminat, que ho tornaràs d'aquí 10 anys, eh? En qualsevol cas, això és la reestructuració, eh? No pots pagar, tranquil, ja t'ajudem i ja pagaràs d'alguna altra manera o simplement no sí, no. Saps que s'està fent, diguéssim? això, més s'han pres algunes decisions en aquesta línia. Això ja es va fer, eh? Mm -hmm. De fet, una de les una de les coses, ja sabeu que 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 Grècia diguem, eh, com que té un problema de, de dèficit molt gran, doncs eh, els bancs li presten a un tipus d'interès molt elevat, molt elevat, molt elevat. Eh, aquí ens queixem de que la prima de risc d'Espanya és del 4,7, arriba al 5, eh, allà arriba 15, 20, 30%, per tant, és impossible pagar. I aleshores, el que han fet els grecs ha estat, eh, en, en lloc de demanar als bancs, demanen en els socis, els països europeus amics. Eh? els països europeus amics, entre els quals estem nosaltres, eh? diners dels nostres contribuents catalans, vam, anar, vam posar diners en un fons de rescat europeu, nosaltres vam posar una miqueta, els alemanys van posar molt, els francesos van posar menys, és a dir, tots els països van posar, i van utilitzar aquests diners per prestar-li calés en els grecs, és a dir, que poguessin demanar prestat, que poguessin tenir un dèficit, Uh, però uh, uh, i, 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 a canvi ells havien de fer una sèrie de deures i, i es perdonava una mica uh, se'ls perdonava una mica de deutes. És a dir, mm -hmm. els, els països amics, els països socis de l'euro, uh, uh, els van ajudar. Això ja ha passat. La pregunta és si diguem, el deute que queda... Eh? Clarament no podien pagar 100, els diuen, bueno, doncs pagueu 50, la pregunta és, els 50 aquests el poden pagar o encara, així i tot encara és massa? Això és el que encara no, no, no està clar. La solució al segon problema, que és el problema del dèficit, és eh doncs el que estem patint nosaltres, eh, eh que són les retallades, tens un dèficit massa gran. Eh, quan tu tens un dèficit massa gran, com ja he dit, els que et presten comencen a dir ai, ai, ai que no podrà pagar i eh, ai, ai, ai que no podrà pagar, vol dir que et presto, però per protegir-me del risc et cobro una miqueta més, i cada dia una miqueta més. I aquest augment dels interessos que has de pagar és el que és aquesta senyora tan famosa que, ha, que, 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 que hem conegut en els últims mesos, la prima de risc. Eh? Tothom parla de la prima de risc, vol dir que el tipus d'interès cada dia és més gran, i per tant, si el tipus d'interès cada dia és més gran, fixa't que el govern, quan ingressa diners, i ha de pagar uns interessos cada vegada més grans, cada vegada li queda menys per pagar salaris, per pagar sanitat, per pagar educació, per pagar infraestructures. Això obliga les famoses retallades. I per tant, aquí s'ha de retallar, perquè si no acabaríem que tot el que ingressa la Generalitat o tot el que ingressa el govern espanyol doncs acaba anant a parar els bancs alemanys per pagar els interessos aquests tan gegantins. Però per ja fa temps que sentim que l'única solució no és la retallada, sinó que també hauria de ser generar creixement. Exactament, això, això és el que aquí ja vam, vam parlar fa dos anys, quan aquí tu em parla de retallades i de dèficit, dèficit, el problema greu és el creixement. Uh, eh, si tinguéssim un creixement del 4%, no, ningú estaria parlant de dèficit, eh, simplement el pagaríem uh, eh, i ja està. El, el creixement econòmic, com he dit abans, el que genera és que la gent gasti, quan la gent gasti paga IVA, quan la gent paga IVA doncs acaba el govern recaptant i per tant redueix el dèficit, quan la gent treballa doncs, té renda, quan té renda paga l'impost sobre la renda, per tant el govern recapta, i per tant ara s'estan debatent, eh, dos, diguem, els alemanys estan molt, molt obsessionats amb que tothom retalli, i també els grecs, Retagui i retali, reta hi vol dir, pujar impostos i retall hi vol dir reduir despeses, acomiadar, acomiadar empleats públics, reduir salaris dels empleats públics, reduir eh, infraestructure, sanitat, eh, més o menys el que, el que ens estan fent aquí també. Eh? I l'altra opció que seria créixer, Això és el que s'intenta fer amb les reformes estructurals. Eh? aquí s'ha de fer reformes a l'educació perquè els nens quan surtin de l'educació del sistema educatiu eh, trobin feina, s'ha de fer reformes en el sistema regulatori, no posar tantes barreres a que les empreses creïn llocs de treball o que es creïn empreses, etc, eh, etc, el que s'anomena les reformes estructurals que jo crec, en el fons, eh, l'única cosa que funcionarà a la llarga, l'única cosa és això, reformes és estructurals que generin creixement. Això el duel, eh? econòmic, exactament. Fins ara tothom parlava de retallades perquè manaven els alemanys i el Sarkozy hi estava d'acord. L'Holand ha eh, posat sobre la taula, escolta, eh, per què no intentem, a més de retallar, eh? doncs créixer una miqueta. I, I aleshores ara hi ha el debat, no? Els francesos aporten, aposten més pel creixement, els alemanys més per les retallades, i ara es barallaran la Merkel i l'Holanda i ens vindran, eh? Vindran de l'oracle del cel i ens diran, senyors, heu de fer això, eh? Mm -hmm. I nosaltres haurem d'obeir. Els grecs també. Eh? Els grecs ja, ja els està passant. La, el tercer problema, el tercer problema, el de la falta de creixement, eh, com ja he dit, eh, se, soluciona, eh, se soluciona amb reformes estructurals, eh, totes aquestes reformes que acabo de dir, però aquí és on hi ha gent que diu que una manera de retornar el creixement per Grècia eh, o per altres països de l'euro és sortir de l'euro. Eh? Uh, per què sortir de l'euro seria una solució? Segur que seria una solució en aquest problema. Eh? La, la, la sortida de l'euro no solucionaria el problema del deute. Uh, uh, la sortida de l'euro podria solucionar el problema de Grècia. El problema de, de, de falta de competitat vol dir que els grecs no venen coses. Eh? No venen coses a l'estranger. De fet, en aquests moments de crisi, fins i tot el seu, la, seva, la seva indústria estrella, que és el turisme doncs, desapareix. Eh? La gent no vol anar a Grècia a turisme, perquè estan, estan incendiant cases, la gent ha malestar, manifestacions, la gent s'espanta i va a altres llocs. Eh, una manera de, de fer que la gent tornés a comprar productes grecs seria sortir de l'euro i tornar a una moneda grega, que, és, es, que es podria dir dracma o es seria una altra. O, no seria... patacó, que tu. No, no, seria la mateixa, eh? no seria la mateixa doncs seria la mateixa que tenien, seria una altra, diferent, eh, uh, i aleshores aquesta moneda que cada dia n'és per, perdent valor. Eh, que primer dia valgués un euro un dracma, el segon dia un euro dos dracmes, el tercer dia un euro tres dracmes... Eh. Si la moneda, si amb un euro cada dia pots comprar més dracmes, eh, si amb un euro cada dia pots comprar més dracmes, la gent que tenim euros, els catalans, diria ostres, anar a Grècia eh, uh, surt baratíssim, eh, perquè el primer dia Avui, amb un euro et donen un dracma, amb un dracma et donen una Coca-Cola, uh, d'aquí un mes, amb un euro et donaran quatre dracmes, que seran quatre Coca-Coles. Eh? O sigui que tots els catalans anant de vacances a les illes gregues, diguem-ne. I a més a més, seria molt barat anar a Ítaca, que això és una cosa que molta gent que té la prova posada. Exactament. No, uh, o sigui, uh, la devaluació, la depreciació de la moneda, abaratiria els productes grecs, no només el turisme, eh? tot el que facin els grecs, de sobte nosaltres en podrem comprar 4 en lloc d'un i eh moltes eh molta gent aniria i a comprar allà, ells augmentarien les exportacions, això generaria llocs de treball, això generaria eh, activitat econòmica i començaria el creixement. Clar, però, tu, però tu dius que això no soluciona els altres eh, problemes, però si, si Grècia creix, gràcies a la, a la devaluació de la seva moneda, que no seria l'euro, seria una altra, i creix, i per tant té més ingressos l'Estat, aniria reduint dèficit i aniria reduint deute. bueno, podria reduir dèficit, el, el podria reduir dèficit, depèn de lo que s'arribés a créixer, si s'acaba creixent molt, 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 molt com perquè els ingressos eh siguin més grans que les despeses, aleshores el dèficit es, es tancaria. però podria ser que generés una mica de creixement econòmic no el suficient com per eh reduir el dèficit i en qualsevol cas mentre tinguis dèficit, el deute no baixa, eh? El dèficit cada dia acumula més deute, el de, el, el, el deute que tu tens ara és el que el deute que tenes l'any que ve, és el deute que tens ara més el que t'endeutis aquest any i el que t'endeutis aquest any és el que anomenem dèficit. Per tant, fins que això no sigui negatiu, no que sigui més petit, que sigui negatiu, el deute no, no baixaria. I ara mateix, aquestes són les, el menú eh, d'opcions que tenen ara mateix a Grècia. El que passa que em temo, si vols, si vols seiem, perquè em temo, eh, Xavier, que eh, efectivament Grècia podria exportar més fàcilment, podria créixer la seva economia, però que la devaluació de la moneda té una contrapartida negativa. Clar, a veure, aquí el que... El que la, això, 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 això que, el que és el menú teòric de coses que poden passar, eh, de coses que estan estudiant. La pregunta és què és el que pot passar. Eh? eh I aquí ja comencem les, les guerres polítiques. Eh? Eh, ningú se li escapa que a les darreres eleccions de Grècia, de fa un parell de setmanes, el el votant grec va votar partits que deien no volem fer cas als socis europeus. Eh, els partits radicals d'esquerra i partits radicals de dreta, eh, els que diuen anti-Europa, escolta'n això que ens estan fent els europeus, les retallades, les condicions, encara que sigui a canvi de diners, no ho volem, eh? I els partits que estaven a favor que eren bàsicament els que han manat a l'última legislatura i els que han manat a la penúltima legislatura, serien com el PP i el PSOE, doncs aquests han quedat més petitets. Eh? Mm. I per tant, hi ha hagut un caos polític, han sigut incapaços cap d'ells de formar govern i es tornen a fer unes eleccions. Uh, és possible que d'aquestes noves eleccions, de fet diuen a les enquestes que de les noves eleccions guanyaran els radicals d'esquerra, que, que bàsicament diuen no volem fer cas als europeus. I aleshores la pregunta és què passaria si els grecs decideixen no fer cas als europeus? És a dir, no fan les retallades i no fan no no segueixen les condicions que els amics els amics socis, diguem, els els socis de la de Unió Europea t'imposen. Recordeu que Grècia, si no té l'ajuda dels amics, ha d'anar als mercats i els mercats li poden uns interessos prohibitius. Uh, per tant, si no té diners dels amics, òbviament no tindrà... Uh, uh, si no té els, els diners dels amics, no tindrà els diners dels mercats, i, per tant, Grècia es quedaria automàticament sense diners. Es quedaria automàticament sense diners. Uh, això faria que, clar, la gent li agafés una mica de por, diu, ostres, una... si, si a Grècia no hi ha euros, perquè els que tenen euros no ens els porten, Uh, què passa amb els meus diners, els que jo havia estalviat tota la vida, els, els 5.000, 10.000, 50.000 euros, els 50.000 euros que ens va deixar l'àvia amb herència que teníem al banc, què passarà amb aquests diners? Uh, la gent tindria por que un dia uh, aquests diners desapareixessin. Uh, I aleshores correrien tots cap al banc. De fet, avui mateix ja sí, està passant sí. això. A Grècia cada dia es treuen milers de milions d'euros del banc, tothom està en cap al banc a treure calés amb la por aquesta. Diuen que els bancs grecs, perdona, la dada és que han perdut un terç dels diners que tenien. És a dir, que la, els grecs han anat a buscar un terç dels diners que tenien ingressats en els bancs sí, sí, des de que ha començat tota la història aquesta. Sí, sí. La gent ara té pànic. I per què té pànic? Doncs perquè pot passar una mica el que va passar a Argentina el 2001. Eh? Argentina el 2001, recordeu que el que va passar és que el govern quan veu que tothom va cap al banc a treure calés i els bancs no, trena, no, tre, no, te, no, tenen calés, els bancs fan fallida i el govern, amb estat de pànic, diu escolta'm, eh, aprovem una llei que impedeixi a la gent treure els seus propis diners. És a dir, que tu tens els 50.000 euros que has heredat de l'àvia, els tens al banc, els vas a treure i et diuen no, només pot treure 10 euros. Per què? Perquè hi ha una, el govern ha fet una llei que diu que només pot treure 10 euros. Això, és el que a Argentina es va anomenar el Corralito, uh -huh. eh? La gent té diners però no els pot treure i clar, si tu no els pots treure, doncs com vius? Com vius? Uh, això és problema número 1. Problema número 2 que els hi pot passar grecs, clar, si el govern uh, segueix tenint dèficit, si el govern segueix volent gastar més del que ingressa, com paga? Fins ara pagàvem els diners que venien d'Europa, però si Europa no et donen diners, com paga? com s'ho van fer els argentins. Doncs bé, els argentins es van inventar el govern uns pagarers, uns pagarers, era un paperet que firmava el govern, que deia, mira, el, el meu treballador aquest del sector públic, en lloc de donar-li euros que no en tinc, i li dono un pagaré, un paperet que diu, ja t'ho pagaré d'aquí un mes, o d'aquí un any, o quan torni, o desaparegui el correlitor. Eh? Uh, però, clar, els treballadors han de menjar amb això. Aquests paperets, per cert, a, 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 a deien patacones. Patacones. Uh -huh. patacones. Eh, eh, que, que és un emplàtan, eh, un plàtan que, que fregeixen allà, eh, també és una antiga moneda espanyola. Uh, eh, doncs bé, aquests patacones arriben, al eh, el treballador del rep, però el treballador ha de menjar. Jo no m'espero un any, jo no sé si tu ara. Un any, si tu ara. Llavors van a comprar, van a comprar i, escolta, m'acceptaries patacones? Mira, el govern diu que això són 100 euros, ja te'ls donarà 100 euros. Clar, la senyora de la fruiteria et diria, bueno, va, va, et dono fruita a canvi d'això, però no et dono 100 euros Eh, perquè, escolta'm, això segur que el govern no ho paga, eh, entre tu i jo. Eh, per tant, només et dono fruita per valor de 50. És a dir, que automàticament el salari del treballador, eh, el que el treballador pot comprar amb el seu salari, baixaria a la meitat, 30%, 70%, no sabem, però baixaria, els treballadors s'empropririen. Immediatament, la meitat dels treballadors marxarien. Recordeu la llau d'argentins que va haver-hi aquí, Eh? Mm -hmm. metges, advocats que venien fe a fer de, a fer de, de, de cuiners i, de, mm -hmm. i a treballar als bars. Eh? Per què? Doncs perquè clar, ja els salaris els anaven baixant, el govern anava pagant en patagones, que cada vegada valien menys, eh, fins que arriba el punt de que, que eh, el govern diu que això de fer patacones eh, doncs no ja n'hi ha prou. Per què no fem una moneda seriosa, una moneda diferent? Eh? Això és el que podria passar a Grècia, eh? que primer emitirien uns bons, que els podríem anomenar gretacones, sí. i un cop després de, uns mesos d'imprimir gretacones, doncs eh, dirien, saps què, fem la nostra pròpia moneda, és a dir, sortim de l'euro, fem una moneda, i eh, a partir d'aquí nosaltres, per pagar salaris, imprimim la nova moneda, imprimim dracmes, i paguem els salaris. Val? Digues, digues. Tenim temps? Una, una... Sí, és que sí. tinc dues preguntes, però digues, digues. Sí, però... Clar, això, sortir del dracma, sortir de l'euro i fer dracmes, com ja hem dit abans, abaratiria una mica el que nosaltres paguem per comprar dracmes. Eh? I, per tant, en principi, seria una bona cosa que ells sortissin, fessin dracmes i el depreciessin. El problema és que si no s'arregla el problema del dèficit, és a dir, si el govern segueix gastant més del que ingressa, clar, cada vegada que ha de comprar alguna cosa, cada vegada que va a algun scenari, farien a la màquina i primer imprimiria un dracma, dos dracmes, tres dracmes, mil dracmes. Eh? Què passa quan el govern imprimeix dracmes? Que hi ha inflació. Que hi ha inflació. Mm -hmm. eh? Les grans inflacions de la història, precisament, han passat eh, quan el govern ha imprès diners. I, de fet, eh, la història d'Argentina ens demostra que sí, que en el moment que ells surten del patró dòlar, eh, ja estaven, no saben a l'euro, però estaven en una mena de patró eh, surten del dòlar... Però se'ls doncs, hi va bé els hi va bé, però... Però després hi ha una inflació brutal. Comença una inflació brutal. I això, si anem enrere, Xavier, és el que és el que fa eh, que Alemanya eh, tingui tanta por justament a que passi això, que és que pugi la inflació, perquè la inflació, després del Tractat de Versalles, que és el, el tractat que es va firmar després de la Primera Guerra Mundial, els guanyadors, els primers guanyadors, van fer pagar a Alemanya la reconstrucció europea, diguem per dir-ho d'alguna manera, Alemanya va haver de fer anar la maquineta, va pujar tant la inflació que va acabar naixent el nazisme. Això és el que explica sí. la por de la Merkel. Sí, sí, exactament. O sigui, hi ha un episodi que és perillós de seguir, diguem, l'exemple argentí és, un exemple, és una, un exemple del que passa quan trenques una unió monetària, però hi ha altres exemples que són perillosos, com aquest. O sigui, l'imperi austro-húngar, que no només era Alemanya, sinó que era Alemanya, Àustria, Polònia, Hongria, tots els estats que després d'arrel del Tractat de Versalles van formar el que es va denomenar Iugoslàvia, que després s'ha trencat. Tot això era un imperi, eh, que tenien una sola moneda, i quan s'acaba la Guerra Mundial, doncs cadascú fa la seva moneda. Eh, és a dir, seria com ara, si es trenqués l'euro, cada país torna. Mm -hmm. Però, clar, que aquests països, per culpa del tractat aquest, que els obligava en els països perdedors a pagar la guerra, a pagar els costos de la guerra, els francesos van dir, jo m'he gastat molts calés per guanyar-te, ara m'ho pagues tu això va generar un dèficit tan gran que els va obligar gairebé a imprimir diners, eh? a imprimir marcs, eh? i la inflació es va disparar fins al punt de què, per fer-nos una idea de què vol dir això de la inflació aquesta bèstia, eh? eh el, gener del, del 2000, eh, perdona, el gener del 1921, gener de 1921, un diari valia un marc, més o menys com ara un euro. Eh? Un, mm. eu, un, eu, un diari, un marc un any i mig més tard, és a dir, el juny del 22, un any i mig més tard, el mateix diari costava 70 milions de marcs. Això és una inflexió important. Clar, sí. i, I ells ho volen tornar a passar per aquesta, uh, per uh, aquesta uh, experiència. Uh, alemany, això és una de les coses que els, que els frena. I, I és una cosa que els grecs haurien de tenir en compte. Cuidado, uh -huh. que si tornem a l'euro i, i al govern grec, de fet, un dels països que va patir la una altra hiperinflació similar, no després de la primera, sinó després de la segona guerra mundial, que va passar una cosa similar, és precisament Grècia. Grècia ja va tenir una hiperinflació de 85.000 milions per cent. No, no del 4%, 85.000 milions per cent. És a dir, una bogeria. Ells ja ho saben, els grecs. Eh? I, per tant, cuidado, que sortir de l'euro pot abaratir les exportacions, però si el govern eh, fa el boig, mm -hmm. pot, acabar, pot acabar amb una hiperinflació brutal. A veure, una pregunta eh, molt pràctica sobre el corralito. Eh, es pot pagar amb targeta, en un corralito? <laughs> a veure... No, no sé pot... per què. Perquè, clar, tu repeteu que no pots treure calés, però, però si tu els tens, podries anar a un lloc i pagar amb la targeta? Això passava a l'Argentina? Se -se Segurament no, no, no ho sabem. O sigui, això, això és una llei. Això és una cosa que dirà el, el, el ministre grec, dirà això es pot fer i això no es pot fer. Una, una llei que decidiran ells... Cada grec pot gastar només 50 euros al dia, sigui amb targeta o sigui efectiu. Clar, si, poc si, si, volen que, que funcioni, si volen que funcioni, haurien d'intentar limitar les targetes a crèdit, perquè si no, no servia de res. Clar. Eh? Si no, la gent eh, faria servir no. les targetes i, i anirien traient els diners del banc amb la targeta. Eh, però no ho sabem, perquè això és, això és ciència-ficció, eh? no, no dient Clar. això passarà. Eh, això dient, podria passar, si sí, la resposta d'Alemanya... Uh, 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 recordeu, he dit sí, eh? no he dit passarà. Sí, la resposta d'Alemanya en, en el fet que els grecs diguin que no volen pagar... És que això és mica... Això, és, això, és, això és el casino que hem fet aquí. Va. O sigui, realment, aquí jo Grècia. Tu Grècia jo tinc, jo tinc, tens unes cartes. Jo tinc tots aquests ja ve, calés, tinc unes, unes quatre, cartes. Quatre, cartes, quatre cartes, cartes. I dic, val, jo m'ho jugo tot, tinc aquesta, aquesta jugada. La meva jugada és repetir les eleccions i a veure què passa. Repetir les eleccions i no pagar. I no pagar. <laughs> Perquè en principi guanyaran els que no volen eh, arribar a acords amb, amb, amb Europa. Això sembla, no? Val. Si sembla que les enquestes diuen això. Per tant, dic, tot o res. I ho poso tot aquí. Exactament. I aquí tenim Alemanya. I Alemanya, ara, Alemanya ha de decidir. Eh, els, hi deixo, els hi seguim deixant calés encara que no compleixin les condicions? És a dir, no, els grecs diuen no volen fer retallades, Punto els alemanys han de dir eh, els hi deixem els diners igual o no. Si no els hi deixem els diners igual, pot passar tot això que he dit. Mm -hmm. És a dir, Grècia se'n va a una catàstrofe hiperinflacionària, però els alemanys saben, i els grecs també saben, per això els grecs han apostat tot, els grecs també saben que tot això que els hi passa amb ells s'encomanarà. I Alemanya... I s'encomanarà a països com Espanya. Països com Portugal, països com Itàlia, que ara no són insolvents. La deute d'Espanya, recordeu que hem dit que Grècia tenia tres problemes, Espanya no té el problema número 1. El deute espanyol no és molt gran. El deute espanyol, ha de, el govern espanyol ha de decidir com salvar els bancs, i això és un problema greu, però de moment encara no té el deute gros. Eh? I per tant, eh, Espanya no és un país insolvent com Grècia, però avui mateix ja estem veient com molta gent té por, ai, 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 que si Grècia surt de l'euro, aleshores nosaltres podríem sortir de l'euro també, perquè clar, un cop s'ha obert la porta, no sabem quanta gent sortirà. Sabem que Grècia sortirà. Fins ara semblava impossible. Tu te'n deia, és impossible que es trenqui l'euro. Bueno, si, surt, si Grècia surt de l'euro, aleshores s'obre la porta per Espanya, per Itàlia. I això pot generar un pànic que faci Va. que la gent vagi a treure els calés, els espanyols, els italians, treguin els calés i se'ls emportin cap a Alemanya. Ah, llavors la Merkel, la Merkel pot dir, jo no hi vaig, aquí et quedes, amb el risc que hi hagi aquest contagi... De què passi. O pot dir, home, no, no, jo això ho igualo, ja haig d'anar, perquè si no hi haurà un contagi a Europa que, que serà encara pitjor per nosaltres. I busquem un acord amb aquests nous governants de Grècia, ah, diguesim, que no volen complir les condicions que els hi posem ara. ara. no sabem què faran, però tenen aquestes opcions. Una, seguir ajudant els grecs, malgrat que no compleixen el que hem promès. O dos, sabent que eh, si no els ajuden hi haurà una catàstrofe a Grècia que s'encomanarà a Espanya, i clar, un cop s'han convenit a llavors la pregunta és... I els alemanys ajudaran a Espanya? Quants calés li costarà als alemanys ajudar a Espanya? A lo millor és més barato baixar-se els pantalons amb els grecs i dir, escolta, no feu tonteries, que almenys no haurem de rescatar Espanya. Perquè era un país petit, Espanya és un país gros. Rescatar Espanya seria tan car que a lo millor la Merkel diu, que què, eh, tiro les cartes, guanyeu vosaltres. Fem una cosa, Xavier. Respirem un un moment, eh, fem una pausa i després mirem, eh, aquí a casa nostra què és el que està passant i parlem tornar a parlar una mica de com de com està Bànkia i en fi, de totes aquestes si conseqüències. Sí, dins del contagi, no? En sí, de d'aquesta conversa que pot tenir tot el que està passant a Grècia. Res, una pausa petidíssima, no us no donareu i tornem-nos aquí.